Hola. El Pau ho sap. Hola, hola. Oh, oh, oh. Oh, oh. Cuidado, Pau, cuidado. Ya. Lisca, lisca, lisca. Sí. Independencia. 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 Atenció, a la pel·lícula, és una ajunta. Bueno, la pel·lícula, sortireu Podeu cridar, La marxa. Vinga. Independencia. Independencia. Què passa? Ja he passat, no? Independencia. Independencia. Cuidado els caparrons. Només cridem quan passo jo. Independencia.
Independencia. Independencia. Què? Ens hem quedat muts per aquí. Vinga. Poseu-vos allà, que fem la pel·lícula. Corre, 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 corre. Frena, frena. Vinga. Encara que no sigui agafats a les mans. Estan enganxats. Independència. Independència. Fica seus apagas. Independència. Va agafar la pel·lícula. Independència. Quin forat. Nois, Aquí falta gent, oi? hi falta gent. La cadena. És igual. Per la foto sí que tindrem que fer que us ajunteu una mica, eh? Independència. I 10 minuts. Ara sona la ràpida. Ah, Independència. Independència. Va, que fem la pel·lícula. Independència! La pel·lícula. Independència! Per la història. Independència! Independència! Independència.
Poneros. No saldréis en la historia, ¿eh? Hola, vecinos. Hola, vecinos. No cancha, la verdad. Al final, hombre, no se me ven. Continúo aquí, ¿eh? La pel·lículeta independència. Independència. Independència.
indah, independencia, ya empezaba una ciudad. Maka pada Republik Kuwait. Indah, independencia. Indah, independencia. Indah, independencia. Vinga, senyors. El que vulgui. Tots sortir guapos, Els catalans som tots guapos. Tots. I les catalanes guapes. Sí, les catalanes estan molt bé també, les catalanes. Les catalanes estan bones. Vinga, independència. Independència. No, ja està. Sí? Independència. Independència. Una crossa amb una rodeta. Sí. Som-hi, que fem la pel·lículeta. Independència. Independència. Aquí està una mica buidet. Ja arriba al final. Aquestes cosetes, però com Digue un poquito a l'Ina, això. I que tots siguin els nens i cremant bandera. Col·locat? Vinga, que s'està filmant, oita! Vinga. Independència.
Independència! A la línia blanca del fons, perquè no és la cola de Tot cap a fons. I arribem al final. Independència! Independència! Però ara no queda molt bé, no? No continua. No, s'heu quedat muts, Muts. Jordi. Ja està. Jordi. Fem així. Primera fila ha sortit ara. Els currantes, no? Que surtin.